Bàsicament, un dia molt especial per tots plegats. Ens vam comprometre amb les famílies de Palamós i Sant Joan tirar endavant un nou servei al cementiri. De fet, quan vaig endomar la responsabilitat, el primer que vam fer va ser contactar amb aquelles entitats que tenen a veure amb, creiem que un tabú. El dol de per si és un tabú, però especialment el que fa referència al dol perinatal, gestacional i neonatal, i per tant treballant molts mesos de contactes, de saber com havien de fer aquest espai. Creiem que un espai que es mereix tota la sensibilitat del món i per tant una feina de col·laboració entre tots plegats és el que dèiem. Al final un espai de reflexió per a les famílies que tinguin el seu propi espai dins el cementiri. Evidentment, el que dèiem, un moment difícil, ho veurem avui a la celebració d'avui, i evidentment hi ha moltes famílies, no només de Palamós sinó tot el país, que estan lluitant per tenir espai com aquests als cementiris de cadascun dels municipis. Per tant, engrescats, amb moltes ganes, i crec que donar la dignitat a un espai dins del nostre equipament que permeti que les famílies se'l sentin seu. L'espai, bàsicament la simbologia. Jo crec que a part d'això també hem volgut treballar amb un element que representés els nadons. I per tant també facilitarem a les famílies una estrella. El que parlem és sempre les estrelles que han marxat però continuen perdurant en el record, i per tant el que farem cedir a totes les famílies que així ho desitgin una estrella amb el nom del nadó que s'ha perdut, per tant aquella estrella que ha marxat, i per tant l'arbre és el referent de la vida, de tota l'evolució, i la importància també de tenir aquests espais de reflexió. Per tant, els bancs que acompanyen, que la família que pugui arribar pugui seure, pugui compartir un espai d'estar, de ser-hi, de recordar, i jo crec que el més important de tot és aquesta feina de col·laboració entre tots plegats, perquè evidentment és una situació molt complicada i el que dèiem, no sempre som coneixedors del que les famílies acaben patint. Per tant, més sensibilitat que aquesta no podríem tenir. Costa, i sobretot costa per l'administració entendre que és necessari trobar aquests espais. Moltes d'aquestes famílies acaben marxant del propi municipi amb cerimònies que les grans ciutats sí que estan oferint a totes aquestes famílies. Per tant, la importància que tots plegats siguem conscients que és una realitat. Hem de normalitzar una situació que fa molts anys que portem vivint i per tant evolucionem moltes coses. Per tant, la importància també que ens ho creguem com a administració i que prestem aquests serveis amb tota la normalitat i amb tota la sensibilitat del món.